com sempre, amb algunes respiracions profundes. Si et ve de gust, pots tancar els ulls i si no, pots deixar-te guiar amb la imatge també. Primer de tot, agafa aire pel nas
fas coses que no et convenen. A més, és una tendència de manipulació, perquè en el fons el que vols és manipular l'opinió que tenen les persones de tu. Això seria un exemple de tendència per deixar anar, perquè ja no et serveix. Segur que tens altres coses que ja no et serveixen. La por irracional, per exemple, algun vici, alguna inseguretat, pensaments. Què és això que vols deixar anar? Pensa tu. I ara et faré una pregunta. Què guanyes mantenint aquesta actitud, pensament, comportament? Què guanyes? Perquè si ho fas és perquè encara hi guanyes alguna cosa i tot està bé. Segurament amb l'exemple que he posat de complaure els altres et dona la sensació que guanyes amistat o amor o atenció, però és real. Realment guanyes aquestes coses o simplement és una tècnica de manipulació? L'amor, l'amistat, l'atenció són regals que ens fan les persones i la vida quan som qui som i no quan intentem complaure a tothom. Qui vol complaure a tothom acaba sense complaure's a ell mateix. I ara que ja saps què vols deixar anar, et guiaré perquè ho deixis anar. Pensa't una cosa només. I si després vols veure aquest vídeo una altra vegada per deixar anar una altra cosa, aquí el tens. Pensa't una cosa que vulguis deixar anar i pensa't que hi guanyes amb això, mantenint-ho. Per exemple, en el cas que he posat abans, complaure les persones, guanyes atenció. Aquest és l'exemple, però pensa tu el que vols deixar anar i el que guanyes. Estàs preparada, preparat per deixar anar aquesta cosa?
Percep com és possible guanyar això sense la necessitat de mantenir l'actitud tòxica, pensament o comportament que ja no et serveix. Inhala, exhala i li demanem ara a l'energia de l'amor incondicional que es resolgui i que et permeti saber que és possible deixar anar aquesta actitud antiga que ja no et serveix, que és possible crear aquest espai, que tu ja saps com deixar això enrere, que és fàcil per tu deixar-ho anar. Inhala, exhala i amb aquesta exhalació sent com amb l'aire que surt de la teva boca deixes anar aquesta antiga actitud, vici, comportament o pensament. Percep com ho deixes anar i que és fàcil per tu deixar-ho anar, creant un espai nou. Visualitza